Així és com ho recordo. Va ser un nen que estava perdut al desert i amb la seva manera d'entendre les coses de cop se'n va obrir un univers. Potser només va ser un somni a causa dels deliris de la set, però alguna cosa dins meu es va moure al sentir la rialla d'aquell nen. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls, que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. No sé si va ser real quan em parlaven de roses i de baobabs o de guineus que eren amics increïbles quan es deixaven domesticar. No respondia les meves preguntes i em regalava un silenci inquietant, però em vaig anar fixant en les coses petites que són en realitat les més importants. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre a mirar-me el món d'una manera diferent. I això ho va fer. És el que vull.